I va de... Va de que jo, si pogués, mataria la gent que es disfressa de John Lennon. I ara així fa molta ràbia, sí. No és la seva versió, no passa res. Però vestir-se de John Lennon i de Ringo i de tal, i no cal. Ho sento. Sortir de l'oficina. Gracias.